Que això no es pot mirar perquè mareja després. Va bé, quan està? Ja ho has vist, com que fes, no? No, aquí col·locada. Farem de bona vida. Vale, tinc, fem-hi. Aquí baix, terço, segon! Ben rodó, aquí dalt, quins d'aquests colzes! Va, Mireia! Vinga, parada, la frena, parada! Canalla, la col·locada! Estaven maco, eh? Segons, percos, quarts, abans... Mireia, Mireia, va, la teva, Mireia, va! Vinga, ara esteu, Mireia,
beníssim, anem a travessar. Vale, vamos.